Hola, com va tot? Tornem a reprendre el nostre estudi, el que la Bíblia ens diu vers la mort i el nostre futur. Benvinguts i ben trobats tots plegats. Soc en Jordi Abad, us parlo amb molt de gust, acompanyat en Joan Carles Pany Albert, pastor adventista. Què tal, Joan Carles? Hola de nou. Ell ja el coneixeu, està ministrant a Tarragona i les seves rodalies. I també ens acompanya l'Edgar Pérez, que és el controlador i enregistrador de tots aquests sons. Us vàrem prometre el dia passat que avui acabaríem la sèrie amb una temàtica refrescant. Després de caminar pels significats de l'absència de la vida i les implicacions culturals i espirituals que l'acompanyen, obrim la finestra per reconfortar-nos contemplant la recompensa que espera els creients amb Jesús. Recordem les paraules de l'apòstol Pere a la seva segona carta, al capítol 3, al verset 13. Diu així: però confiant en la seva promesa, esperem un cel nou i una terra nova on habiti la justícia. On habiti la justícia. Les escritures ens donen aquesta esperança. Però nosaltres esperem, diu Pere, segons les seves promeses, cels nous i terra nova en les quals mori la justícia. Tot i això, per alguns, la promesa d'un cel nou i una terra nova sembla una fantasia. Històries explicades pels poderosos que van utilitzar l'esperança d'una vida després de la mort per ajudar a mantenir les masses sota control durant milers d'anys. O sigui que, encara que ara sigui dur per a tu, un dia tindràs la teva recompensa al cel o alguna cosa similar. Sí, al final, fins i tot ja la paraula de Déu ja ens va avisada que als últims temps hi hauria moltes burles amb la idea aquesta, d'aquesta promesa meravellosa del nou cel i la nova terra. Burladors sempre hi han hagut de les propostes de Déu. I fer una tergiversació, no? Donar-li la volta a l'argument per portar-lo al meu interès. Doncs reflexionem vers la promesa gloriosa d'un cel nou i una terra nova, incloent el temple celestial, la presència de Déu, la fi de la mort, les llàgrimes i el triomf definitiu de l'amor de Déu. Explica'ns una mica com serà tot això. Mira, per una banda ens trobem el pensament de la filosofia grega. Tot allò que sigui material, físic, sembla que és dolent. Tenen un raonament que tot ha d'acabar sent exclusivament espiritual, perquè si no tot el carnal és dolent. Però això veiem que la paraula de Déu no lliga ni de lluny, perquè el Senyor des del començament de la creació, ell ens dona un cos físic i és un cos que és perfecte, que no té res a veure amb aquest pensament. L'ésser viu és creat amb tota una plenitud que la seva dimensió plena comporta un cos carnal, físic i també aquesta entitat espiritual que ell ens dona. Ara, quan veiem una miqueta les promeses del Senyor, les propostes que ens donen la Bíblia, els diferents passatges de la Bíblia a través dels profetes, ens trobem una que és meravellosa. És la proposta que ens trobem al llibre d'Isaïes. Isaïes, d'alguna manera, reflexava les promeses que Déu va donar al seu poble d'Israel si acceptava la seva llei, si l'era fidel, i tot eren benediccions de prosperitat, de pau, de que veritablement viurien unes vides segures, plenes de benediccions celestials. Sabem històricament que això, tristament, el poble d'Israel es va allunyar d'aquesta proposta que li va donar Déu i finalment aquestes conseqüències no les van viure com Déu volia, amb tot el seu esplendor. Però la proposta continua oberta, aquesta vegada per al poble que ens diem els que hem acceptat a Jesucrist, l'Església de Crist, els creients que hem acceptat el seu sacrifici. Però el missatge és exactament el mateix. Anem a compartir-ho. Hi ha un passatge en Isaïes capítol 65 i a partir del verset 17 que diu així. I comença amb la promesa que estem comentant des de l'inici. Jo crearé un cel nou i una terra nova. I les coses passades no es recordaran mai més ni tornaran a la memòria. Gaudiu de goig i d'alegria perpètuament pel que jo vaig a crear. Crearé una Jerusalem feliç, un poble content que hi visqui. I jo m'alegraré amb Jerusalem i gaudiré amb el meu poble i no se sentiran més gemecs ni crits de dolors. Quina meravella! Aquest Jerusalem és un nom que se li dona per ascensió a tot el poble creient, el poble que ha acceptat no solament el seu creador, sinó també el seu redentor, el que ha donat la vida per nosaltres.
A partir del verset 21, a més, el profeta Isaías ens porta a la manera que definitivament quan aquesta terra sigui restaurada amb un cel i una terra nova, nosaltres podrem viure. Perquè moltes vegades hem parlat, no, és que viurem amb el cel. Bueno, la paraula de Déu ens diu que en el cel estarem visquent solament aquest mil·lenni que vam parlar l'últim dia de la revisió del judici, però acabat aquest temps, tornarem en Jesucrist aquí a la terra, que serà feta de nou i serà perfecta com al començament, i en aquí, de quina manera viurem? Pues anem a llegir-ho. En el capítol 65, verset 21 endavant, diu: edificaran cases i viuran, plantaran vinyes i en menjaran el fruit. No edificaran perquè un altre hi habiti, o no plantaran perquè un altre mengi. L'edat del meu poble serà com l'edat de l'arbre, i els meus elegits gaudiran del treball de les seves mans. El treball serà una benedicció, no una maledicció, com sembla que arrosseguem avui dia, que qui no té treball està sempre patint per trobar un treball. I quan arriba el treball, ostres, t'arriba de manera tan desmesurada. Fem un repàs dels treballs, de les ocupacions d'avui dia, començant pels metges. Qualsevol metge que li preguntem, bueno, tu per què et vas preparar per aquesta carrera? Què tenies en el teu cor o en el teu pensament? Clar, doncs treure dolor del món. Però si és que ara ens estem carregant els metges, no? O sigui, el sistema de treball no és equilibrat. Hi ha molt poca gent que gaudeixi del seu treball. Sí, sí, hi ha pocs, encara, eh? Encara hi ha uns quants que gaudim. Encara que hi ha moments que també que estem ficats contra les cordes, no? En aquest món sempre desistirà això. Però el propòsit de Déu és que sigui una benedicció. Continua dient: no es fatigaran i en va ni tindran fills destinats a la desgràcia. Seran un llinatge de beneïts del Senyor, ells i tots els seus descendents. Abans que clamin, jo els respondré. Abans que acabin de parlar, jo els atendré. El llop i l'anell pasturaran junts. El lleó menjarà palla amb el bou i la pols servirà d'aliment a la serp. No faran res de dolent ni destructiu en tota la meva muntanya santa, diu el Senyor. Quin escenari, no? Home, reflexa el que dèiem l'altre dia, de que en aquest escenari, en aquest lloc, només estaran la gent que vulguin estar, que se sentin a gust estant en aquest ambient. Uh-huh. Perquè un que gaudeix robant o fent patir els altres, aquí no estarà a gust. És així, és així. Llavors, el més interessant és que aquesta proposta nova que d'alguna manera ens defineix o ens narra el profeta Isaías, ens està narrant aquesta promesa meravellosa que ja serà definitiva i eterna. Una mica més endavant, en el capítol 66, 22 i 23, també d'Isaías, afegeix: i romandran davant meu tant temps com el nou cel i la nova terra que vaig crear, diu el Senyor. Així perduraran el vostre llinatge i el vostre nom. Tots els homes vindran de lluna nova a lluna nova, de dissabte en dissabte, per adorar-me, diu el Senyor. Una adoració amb la puresa de l'inici, abans que entrés al pecat. Una adoració que és interessant perquè la paraula de Déu torna a mencionar aquest de dissabte en dissabte com una senya d'identitat de qui és el nostre Déu, el nostre creador de l'univers. Uh-huh. Meravellós. Molts autors seculars, no cristians, no creients, que no tenen, per tant, l'esperança de l'eternitat, o sigui, aquesta esperança tal com la presenten les Escritures, que és el que estem comentant, han lamentat la manca de sentit de l'existència humana. Llavors, nosaltres com podem argumentar contra aquesta proposta del sense sentit i com podem defensar la nostra proposta d'una esperança futura? Si la vida eterna és veritat, nosaltres, l'esperança amb aquesta proposta de Déu ja ens dona plenitud i felicitat aquí i ara, davant de tot la tessitura d'aquest món, amb totes les dificultats que tenim que enfrontar, i guanyem felicitat després, quan es faci realitat la promesa del Senyor. Si no és veritat, no haurem perdut res, perquè ja aquí i ara ja tenim un benefici que els que no hi creuen no el tenen. Així que, ho miris com ho miris, hem triat bé, Jordi. Sí, no, estic pensant que les persones que tenen una esperança enfronten les situacions amb més enteresa, més coratge, més fermesa. Esperen una cosa i això els ajuda a tirar endavant. El que no té esperança
no espera res i diu, fins a què m'ha arribat. Totalment. Sabem que moltes vegades el que ens ajuda a superar tots els dolç d'aquest món, d'aquesta vida, precisament són les motivacions de l'estima envers els que ens envolten, no? De vegades el que no fem per nosaltres mateixos, pues donem la vida per benefici dels que ens envolten. Quan un ja no té motivacions a la seva vida, és el pitjor que et pot passar, perquè ja no importa quina edat tindràs. Pots tenir tant 18 anys com 80, da igual l'edat. Si tu no tens motivació per viure, finalment el que t'espera és la mort. I això és terrible. La Bíblia ens parla, com has dit abans, el dia passat ens vas parlar d'un temple al cel, com un santuari on Déu viu, com si fos la seva casa, la seva residència. Què hi podem dir d'això? La Bíblia ens parla d'aquest santuari o d'aquesta residència divina? Sí, de fet sempre ens ha parlat primerament que el santuari és aquell lloc on el nostre Senyor rep l'adoració, no? De tots els, primerament dels habitants celestials, els àngels, però quan va ser creada la Terra, d'alguna manera tenien que fer el mateix amb el nostre Creador. Quin ha sigut el problema? L'entrada del pecat, que ha trencat aquesta relació entre Creador i les seves criatures. Però sabem que la proposta que ell en fa, un cop així sigut apartat i aniquilat el pecat, és de restaurar la perfecció d'aquesta relació novament d'acceptació i d'adoració, de reconeixement del nostre Creador. El santuari és aquell lloc on es troben el Creador amb les seves criatures per viure en plenitud de vida, de goig. Per tant, la presència o l'existència o no existència, l'absència d'aquest temple, d'aquest lloc de vivenda divina al cel, d'alguna forma canvia el nostre sentit d'adoració i de reconeixement a Déu. I, per tant, canvia el nostre sentit de vida. És així. Quan nosaltres veiem que la nostra vida té un propòsit i aquest propòsit l'ha capficat dintre dels nostres gens el que ens dona la vida, això canvia totalment la nostra relació amb els ells i tot el resta de la creació. Apocalipsis 21:3 diu: «Heus aquí el tabernacle de Déu amb els homes. Ell habitarà amb ells i ells seran el seu poble i Déu mateix estarà amb ells com el seu Déu». Es tornarà el vincle original. Ja no tindrem cap dubte de qui ens dona la vida, qui ens dona la plenitud de la vida, i estarem amb el goig de poder veure cara a cara el nostre Creador. La seva presència ja serà una realitat inqüestionable. Vers la presència de Déu, la Bíblia ens diu que Déu habita amb llum inaccessible. I un altre, això ens ho diu l'apòstol Pau, i un altre apòstol, Joan, ens diu que Déu ningú no l'ha vist mai. Llavors, això vol dir que els que siguem redimits, els fidels, els sants, els que estiguin al cel, tampoc el podran veure? No va per aquí, no. Perquè aquestes definicions es troben una miqueta amb les circumstàncies després de la caiguda de l'ésser humà en el pecat. Això és el que va fer fugir Adán i Eva de la presència del seu Senyor en el que abans ens presentaven i podien conversar cara a cara. És el pecat el que crea una distanciació, un allunyament entre el dador de la vida i les seves criatures. Però anem a veure alguns passatges bíblics que ens parlen de com els que hem acceptat aquesta restauració, obra redentora de Crist amb nosaltres, això també serà restaurat. No vam poder tenir la presència d'aquesta glòria inaccessible de la puresa, de la santitat de l'univers. Per exemple, alguns passatges del Nou Testament que van en aquesta direcció els trobem a Mateu 5:8, que diu: «Feliços els nets de cor, perquè aquests veuran a Déu». Breu, concís, però no dona cap mena de dubte de que hi ha una promesa molt directa. Podrem veure el nostre Déu. Home, i aquestes paraules dites per Jesús mateix tenen una autoritat i una validesa total, que no la tindrien si les digués jo. Exacte, exacte. És interessant, sí, que recalquis això, no? Que són paraules de Jesucrist, aquell que ha donat la vida per nosaltres. Primera de Joan 3:2-3 continua dient: «Sí, estimats, ara som fills de Déu, però encara no s'ha manifestat el que serem. Sabem que quan ell es manifestarà, serem semblants amb ell, ja que el veurem tal com és. I tothom
qui té aquesta esperança en ell es torna pur, així com ell és pur. Uau, l'esperança, l'esperança de les seves promeses, l'esperança de conèixer quin propòsit té de restaurar la nostra vida, és el que ens motiva a cada vegada dir: Senyor, aquí em tens. Inunda'm el teu esperit poderós, perquè on jo no tinc el poder de canvi, ni en tot el meu esforç humà no puc canviar el meu caràcter danyat pel pecat, confio en el poder del teu esperit i vull formar part d'aquesta promesa meravellosa i eterna de que podrem ser restaurats a la teva imatge, amb la teva puresa, amb la teva santetat. Hi ha una altra referència que ens dona l'apòstol Joan al llibre d'Apocalipsis, sí, al capítol 22, sí, que resulta molt satisfactòria. Pues sí, és els versets 3 i 4 que diu: i ja no hi haurà més prohibicions. Allà hi haurà el tron de Déu i de l'anell, i els seus servents el serviran i el veuran cara a cara i portaran el seu nom escrit al front. Oh, el seu nom. Clar, què és el nom de Déu? El nom de Déu, pues, la significació que té, sobretot en la cultura hebrea, parla del caràcter de Déu. D'alguna manera s'haurà interioritzat la puresa del caràcter de Déu, que sabem que també, d'alguna manera, es manifesta a través de la seva llei, estarà tan interioritzada amb la nostra ment que ens diu aquesta expressió: tindrem el nom escrit al front, en el nostre pensament. Formarà part de l'essència del nostre pensament. Per tant, la purificació de l'ésser humà o la preparació per veure Déu està relacionada amb l'obediència als consells divins. Sí, sobretot, i fixa't, l'obediència motivada per l'amor rebut, no per el temor, o no una obediència egoista que busca tenir una recompensació per obeir-lo. No, no, no. L'obediència que és vàlida, l'obediència que transforma les nostres vides, és l'obediència que és fruit d'un cor agraït, d'un cor que té clar que les benediccions que estem rebent ara, en aquest moment, són benediccions que nosaltres no hem fet res per rebre aquestes benediccions. No hi ha res en nosaltres que pugui pagar la preciosa vida del nostre Senyor Jesucrist. Res, res pot pagar aquest preu. Però la gràcia rebuda de tot cor ens fa que de dintre cap a fora sigui agradable, ara sí, obeir la llei de Déu, perquè no té sentit la nostra vida sense poder fer feliç aquell que ha donat la vida per nosaltres. Hem estat parlant en xerrades anteriors vers la possibilitat de que l'ànima visqués fora del cos, inclòs que estigués esperant la seva recompensa al purgatori o a l'infern. I la pregunta és: podríem combinar aquesta creença amb la vida eterna com la presenta la Bíblia? De cap de les maneres. Abans dèiem també que no es pot compartir la idea d'un ànima que ha caigut en pecat amb totes les seves conseqüències d'odi, de perversió, de manca de satisfacció envers de la proposta de vida del Senyor, i tenir aquesta condició d'insatisfacció, d'infelicitat, eternament patint. A una criatura patint per l'eternitat, el concepte antic de l'infern, que no té res a veure amb l'infern bíblic, que, com vam veure l'últim dia, era deixar d'existir, ja deixar de patir les conseqüències del pecat. Llavors, ni per una banda ni per l'altra, una ànima immortal, una ànima que no té present que el que li dona vida, precisament, el que perdura la immortalitat de l'ànima, és l'acceptació de la proposta de que som pecadors, de que Jesucrist ha pagat pels meus pecats i això em dona opció a la resurrecció i vida eterna. Totes les altres propostes topen directament amb el missatge de l'Evangeli. L'Antic Testament, el profeta Isaías, té unes paraules també reconfortants. Ens diu que destruirà per sempre més la mort, el Senyor etern eixugarà les llàgrimes de tots els rostres, traurà de damunt de tota la terra l'oprobi del seu poble, i això passarà perquè ha estat el Senyor el qui ho ha dit. Sí, sí. És interessant, no?, aquestes expressions. Ei, que el que diu el Senyor es compleix
a la perfecció. O sigui, no teniu cap mena de dubte, no? És la garantia de totes les garanties. Nosaltres, Jordi, podem prometre, podem jurar, fins i tot. Jo sóc una podem de les persones... Podem fer bons propòsits, oi? Sí. Jo sóc una de les persones que quan veig algú que sempre està jurant, dic, ui, ja desconfio, no? Perquè, clar, si dius... Ostres, venim d'uns temps, els nostres pares i els nostres avis, que donant la paraula era suficient. No feien falta ni juraments ni contractes. Ara, com més garanties vol ficar l'home per escrit, amb juraments... Ui, vigilem. Perquè quan un té el cor honest, té la puresa de la paraula de que jo em comprometo perquè entenc que la honestedat i la noblesa d'una promesa s'ha de defensar, no necessita tot lo demés, no? Bueno, pues la paraula del Senyor ha estat donada. I encara que la nostra falli, que moltes vegades falla, la del Senyor, nostre Senyor Jesucrist, mai ni ha fallat ni fallarà. M'agradaria que retornéssim una mica al concepte aquest del nom al damunt de les fronts dels salvats. Uh-huh. Perquè una de les satisfaccions més grans que podem tenir els éssers humans és que algú digui el nostre nom. Sí. Quan sentim el nostre nom, uau, se'ns obre un espai de satisfacció. I, a més, això ens dona identitat. No som qualsevol. Aquell que diu, escolta tu. No, escolta, fulanet. El dir fulanet, això ens dona identitat. La Bíblia ens diu que Déu ens reconeix pel nostre nom a cadascun de nosaltres i que ens donarà un nom nou en aquesta terra nova i eterna. I a la vegada nosaltres, com deies abans, portarem el seu nom damunt nostre. I això ja és el més del millor d'un pare cap a un fill. Posar-nos nom i donar-nos el seu nom. De fet, quan... hi ha un matrimoni que adopta un nen o en fi, unes segones núpcies, o quan amb aquella criatura se li dona el nom i el cognom familiar, ja té identitat, ja és algú, ja sembla com que la vida ja és normal. És molt interessant que amb aquest tema que estem abordant, tu has comentat que, per una banda, Déu ens dona un nom nou. És a dir, que d'alguna manera la seva obra redentora arribarà fins al punt de que el nom que ara estem utilitzant aquí a la Terra, com estarà tan danyat la nostra identitat per conseqüència del pecat, fins i tot aquest nom serà canviat, restaurat. I sempre que recordo aquests passatges o aquestes promeses, recordo experiències de personatges molt emblemàtics a la Bíblia, no? Abraham, que va acabar dient-se Abraham, o Jacob, Israel... O sigui, és molt interessant perquè els noms tenen una càrrega de caràcter del personatge que porta el nom, fins i tot... Bueno, avui dia cada vegada menys, però la cultura hebrea clarament era així. Sempre en el nom identificava algo que tenia a veure amb l'experiència o del naixement o del propòsit d'aquesta criatura i que Déu o els seus pares li havien ficat perquè marcava un propòsit per aquesta vida, no? Pues Déu té un propòsit per cadascú de nosaltres, un propòsit molt més excels, més perfecte que el que nosaltres podem imaginar, i això va lligat amb aquest nom nou que ens donarà ell. Doncs es queda una pregunta ja per acabar les nostres reflexions, que és una de les qüestions que cada ésser humà ens plantegem. Com puc arribar a estar en aquesta terra on no hi haurà més mort, ni dolors, ni patiments? Què em cal? Què tinc que fer? On ho compro? Pues mira, lo més meravellós de tot això és que no tenim que comprar res. Algú ja ens ha pagat aquest bitllet que ens dona la vida eterna. Nosaltres solament tenim que acceptar aquest sacrifici a la creu de Jesucrist, acceptar que ell no ha mort ni pels jueus ni pels romans, sinó que ha mort pels meus pecats, acceptar en primera persona aquesta realitat de que jo sóc pecador i que ell ha donat la seva vida per mi. Encara que jo hagués sigut l'únic pecador del món, ell l'haguera donat per mi. Abraçar aquesta realitat, acceptar-la, portar-li els meus pecats, reconeixent, i portar-li als peus de la creu perquè ell em doni vida nova. Avui, ara i per l'eternitat. L'acceptació de l'obra redentora de Crist. I si aquesta vida nova no la tenim en aquest moment exacte, en aquest instant,
sí que tenim l'esperança de tenir-la. I quan tenim l'esperança de tenir-la, la nostra vida ja ha canviat. És així, és en automàtic. Encara que al començament sembla que, ai, pues no noto res. Atura't i presta atenció, perquè Déu farà meravelles a la teva vida aquí i ara. Què és l'única trava que es pot portar perquè això no sigui una realitat? La mancança de confiança en les seves promeses. Però fins i tot, i això tenim que recordar molt clarament, la fe, encara que sigui petita com un gra de mostaza, farà miracles a la nostra vida. Tenim poca fe? No ens preocupem. Demanem-li amb ell que ens ha promès que sempre que demanem segons la seva voluntat ens donarà tot el que li demanem. Demanem-li que ell faci créixer la nostra fe i veurem aquests miracles tots els dies de la nostra vida. Ha estat interessant fer aquest recorregut vers la mort, l'esperança, el més enllà, el futur, i quedem satisfets i amb ganes de més. Saber que hi ha quelcom fiable més enllà de la mort ens consola i ens dona esperança, a la vegada que ens obre el panorama per seguir la cerca personal del que ens diu la Bíblia. No tot s'acaba aquí, ni continua amb un estat espirituós un tant desdibuixat enmig d'un cel de cotó fluix. La Bíblia ens presenta un cel real, amb éssers reals, amb un Déu real, amb els que podrem conviure i gaudir de tota l'eternitat. I això és una satisfacció. Per nosaltres que estem aquí amb aquesta xerrada i per tots vosaltres també que ens esteu escoltant. Així és. Gràcies, Joan Carles, per les teves orientacions i gràcies a tots vosaltres per haver-nos seguit amb aquesta cerca. Us esperem propers programes de El que la Bíblia ens diu. Mentrestant, que aquesta esperança benaurada i la pau de Déu us acompanyin. Soc en Jordi Abad, ha estat un plaer poder acompanyar-vos i ha estat un plaer que ens acompanyeu. Pues moltes gràcies a tots, gràcies a tu, Jordi, per fer-me part d'aquesta experiència que ha sigut molt agradable al costat del nostre Déu. I sobretot, el meu desig és que tots els que ens han continuat amb aquesta experiència, que Déu fiqui en els seus cors a l'anhel de continuar seguint excavant amb la seva paraula per conèixer millor qui és el seu Déu, quina és la relació de puresa i de benediccions que vol tenir en cadascú de nosaltres i que siguin plenament feliços en aquest món i per l'eternitat. Doncs moltes gràcies. Ens tornem a trobar en un altre programa. Que Déu us beneixi.